La dona sí que té poder, una altra cosa és que li deixis que aquest poder el pugui exercir. Hem avançat moltíssim, però encara hi ha moltes diferències salarials, diferències a l'hora de promocionar, que se li donin les oportunitats per poder-ho tenir. Aquí està la diferència, que pugui tenir les mateixes oportunitats que l'home. Teòricament era una persona que ho tenia tot per ser feliç a la vida, perquè tenia una molt bona feina, un bon càrrec, una família molt maca, amistats, vull dir, tot allò que es considera socialment que fa que una persona pugui ser feliç. Però al meu interior hi havia un buit. Aleshores, la descoberta del ioga per mi va ser molt important. I és a partir d'aquí que jo vaig començar a visitar escoles de ioga, formadors de ioga, i fins que vaig arribar al meu mestre. Jo vaig estar amb ell pràcticament 10 anys i després ell va agafar una malaltia molt dolenta, va morir i jo vaig continuar amb la seva escola i 5 anys després vaig decidir fer una refundació, per dir-ho d'alguna manera, iniciar el projecte canviant el nom de l'escola, la ubicació, començant una mica el meu projecte i és quan aleshores em vaig adreçar a Barcelona Activa. Buscava assessorament per fer pla d'empresa i justament ells oferien això dintre del programa Inicia. Hi ha una part de finances, hi ha una part de màrqueting, noves tecnologies, vull dir, està molt ben estructurat, els professors són de molt bona qualitat i l'acompanyament durant tot el procés és molt personalitzat. I després per mi va ser fantàstic també el grup. Vaig tenir la sort que el grup de noies, dones del projecte, persones meravelloses amb les quals encara avui dia tenim relació. També quan hem necessitat eines ens hem comunicat entre nosaltres i hem fet també sinergies. Aquesta característica entre les dones de suport, de crear xarxes que facilita o afavoreix que entre totes tirem endavant, ens fem costat.